El club Egara s'ha sobreposat bé a la derrota de la setmana passada en el Clàssic contra l'Atlètic i ha guanyat a domicili el Júnior per 2-3 en el partit més atractiu d'aquesta setena jornada. Pepe Romeu, al final del primer quart, ha avançat els ratllats de penal córner, però a 5 minuts del descans Javi García ha empatat per als santcugatencs. A la represa, l'Egara s'ha tornat a avançar amb una diana d'Eduard Bosch, però el Júnior ha tornat les taules en el marcador mitjançant un penal transformat per Gerard García. El penal ha acabat sent decisiu en la victòria dels agarencs, ja que així ha arribat al 2-3 amb el segon gol de Pepe Romeu. Hemos de una derrota bastante importante el fin de semana pasado y creo que una de las cosas, el objetivo principal era ganar para levantar un poco de cabeza y seguir trabajando en la metodología que teníamos hasta el momento y bueno, creo que fue un partido bastante de ida y vuelta y bueno, nosotros pudimos hacerlo mejor que ellos. L'Egara és quart, amb 10 punts, a 3 del líder, el Polo. Els barcelonins han derrotat 1-4 al Club Deportiu Terrassa a les Patritxes, tot i que els de Quique Suárez, que continuen últims, han posat contra les cordes el campió de Lliga. El triomf no ha arribat fins al tram final del partit. L'exjugador del Club Deportiu Terrassa, Xavi Lleonard, ha neutralitzat en el segon quart el gol inicial de Ton Torrente. Amb l'empat a 1 s'ha arribat al descans. A la represa, el Polo ha sentenciat. Borja Llorenç, de penal, ha fet l'1-2 i ja en el darrer quart han arribat els altres dos gols dels visitants, mitjançant un penal estroc transformat per Roger Pedrós i un xut de revés de Manel Terraza. La valoración en cuanto a los puntos obviamente tiene que ser negativa, pero en cuanto al trabajo del equipo yo creo que ha sido buena, creo que hemos tenido ahí al Polo, hemos salido a ganar con nuestras armas y yo honestamente creo que el Polo solo ha sido superior en la posesión, es normal con una plantilla de esta calidad, pero yo creo que en lo demás el Polo no ha tenido el partido claro nunca. Hasta el último, hasta los últimos 10-8 minutos. Per la seva banda, l'Atlètic continua perseguint el líder i aquest diumenge ha superat 4-0 el Tauriente, un triomf que manté els de Roger Pallarols en segona posició. Iñaki Freixa, amb un hat-trick, ha estat el gran protagonista del partit.